Aquest és un dels camins que condueix a Palou. En l'actualitat, el volum de trànsit és baix, amb camions ocasionals, veïns que surten o tornen a casa o excursionistes que prefereixen deixar el cotxe a prop del passeig fluvial. Però tot això canviarà quan el nou camp de futbol entri en funcionament. Vies, camins, carrers que estan pensats sobretot amb una finalitat agrícola o bé d'esbarjo, comencin a tenir un volum excessiu de vehicles. Nosaltres el que demanem és que des de l'Ajuntament, com que es tenen les eines necessàries per gestionar la mobilitat, el que es faci és prendre les mesures pertinents per redirigir aquesta mobilitat cap a carrers, com per exemple carrer Guglielmo Marconi, que diguéssim està a l'altra banda del riu, o l'Avinguda Sant Julià, o fins i tot la C35, carrer de Can Malla, perquè aquests vehicles vagin redirigits cap al pàrquing que s'està construint a l'altra banda del riu. El PDeCAT demana que tot plegat es tingui en compte en la redacció del pla de mobilitat. I és que moltes persones que fins ara anaven a peu al camp de futbol del carrer Girona potser optaran pel cotxe quan s'hagin de desplaçar a Palou. Per això també demanen altres mesures. Això, combinat, diguéssim, amb un increment de la periodicitat del transport públic a Palou i, a més, amb una aposta decidida pel transport en bicicleta, es pensem que ha de servir perquè aquest equipament sigui, per Palou, no una molèstia, sinó una oportunitat. Les obres de construcció del camp de futbol de Palou està previst que comencin a finals d'any.